punt i seguit, o sigui que jo encara, si són 34 discos, faig comptes, no vull dir 34, però 32 o 3, segur, faig comptes, que la vida siguin 2 dies, a part que és el títol genèric del disco, el que és un punt i seguit. Jo en aquests moments, que ara presento el disc, jo ja estic fent cançons noves, perquè ha de ser seguit. Jo amb Tomeu Penya mentre tingui salut i és capaç de així, com ara un poc millor si pot ser, faré cançons, faré discos, no m'ho vull morir tan prest com per dir ara me retir, no me retir. En aquests moments, durant tota la meva carrera, no he estat mai tan actiu i en tantes de coses. Mira, què m'atreveix a dir? En Tomeu Penya hauria de ser com un futbolista que tenen reserves en el banquet. Doncs n'hi hauria d'haver una grapada de Tomeu Penya. En el sentit que jo ara som aquí, però demà ja som a Menorca. Tot d'una que vengui de Menorca, me'n vaig cap a Catalunya a fer programes de televisió. No, he hagut de dir que no a un quant de programes de televisió perquè no hi puc ser. He de tornar a venir cap aquí, a fer-ne un aquí. O sigui que hauria de tenir reserves, hauria de tenir Tomeu Penyes que pogués anar allà, salta aquí de ser. Això vol dir que estic més actiu que mai. Jo ja estic pensant en el proper disc, ja. Estic en les coses noves que me surten. Estic acabant una sèrie de televisió de dibuixos animats, però l'allarguen perquè té molt d'èxit, té èxit a França, Holanda, Argentina, per tot. Té èxit i l'allarguen i jo disfruto, perquè estic tot el dia ocupat en el que més m'agrada, que és l'art en general, però la música i la composició en especial. Això, l'ecologisme, de defensar el nostre, de que no se'n vagi. Mallorca s'enfonsa, ja fa anys que vaig dir que Mallorca, si no s'aturava de tanta massificació i tanta gent, s'enfonsa. La cançó Mallorca s'enfonsa està ben clara. Jo tinc la sort, com que ja he dit moltes de vegades i moltes de cançons, jo tinc la sort encara de viure a un poblet meravellós que és Vilafranca i que encara se pot aparcar. Per cert, no park, però allà sí, se pot aparcar, el camp de fora vila, és vera que hem de menester la pluja, però això un any passa i l'altre no. Jo encara no me'n dono realment compte de lo que passa, no sé, en els altres llocs que no siguin el Pla. El Pla, per ara, encara poden viure bé i poden estar bé. Lo comprenc que hi hagi gent que estigui preocupada per massa gent, per massa massificació i aquestes coses.